motiu d'aquest treball que jo he fet i ara és una conferència, és un treball històric biogràfic d'investigació. Normalment, i a mi m'ho van ensenyar les diferents universitats, però són el passat, que tot investigador ha de veure en fonts històriques. I aquestes fonts històriques poden ser fonts escrites i poden ser fonts orals. Us el record, des de més edat del poble de Pratip, el dia 14 d'agost de 1938, en plena batalla de l'Ebre, feia 20 dies que havia començat i va durar fins al 16 de novembre, un avió franquista fou abatut sobre el cel de la serralada de Llavaneria, tocat pel foc republicà. No sabem si per l'ametrallament d'una casa o pel foc de l'arma antiaèria, o si podem dir avui en dia, gràcies a la documentació, ferit per l'ametrallament d'un avió, per bales explosives d'un avió republicà. Segons el record dels pratipencs, s'estavellà a les Planelles, una muntanya a l'oest i prop de Pratip, que és una partida del terme de Pratip, una muntanya a l'oest del prop de Pratip, que és una partida del terme propera a la serralada que hem dit ara de Llavaneria. El pilot, segons la Vox Populi, o sigui la veu popular, va ser recollit a casa d'una família pratipenca, després de veure que el seu avió havia caigut a un lloc després com a cremat de l'avió, i ho sabem perquè jo hi he estat gràcies a l'amabilitat de Pere, que vaig anar amb Pere Iglesias, i gràcies a l'amabilitat de Joaquim Vives, que ens hi va portar. Bé, allò que és, a la nit aquest pilot va baixar al poble i es va recollir a la casa d'una família pratipenca, que resulta no ser altra que la de l'alcalde de la població, Josep Castellví, de Cal Xollat, que ja hem vist també aquí en pantalla. Lloc on va passar la nit, segons el testimoni del senyor Esteve Sirici, un noiet que aleshores sols tenia uns 7 anys escaig, i que aquest xiquet va veure el combat aeri, va veure com s'encenia un avió, i va veure com d'aquest avió saltava una cosa, cosa que ell no va preveure ni va saber mai, que era un pilot que saltava i estava en paracaigudes. Dels fets, la gent del poble avui en tenen un record viu encara. Sobretot en té record la Teresa Sabater, que va néixer el dia següent d'aquest combat, o sigui, el 15 d'agost. I ho sap ella pel testimoni de la seva mare, ara ja difunta, que va veure aquest combat des d'un avió, des del balcó de casa seva, i al mateix temps a la casa seva es veu que també era veïna de la casa del senyor Josep Castellví. Bé, també ens fa venir que un veí del poble va trobar en una zona s'estavellà, com ha dit en Pere Iglesias, on s'estavellà l'aparell, una civella metàl·lica amb una inscripció que deia Paracadute Salvatore, o sigui, Paracaides Salvador. Segurament formava part del paracaides que va usar el pilot quan es va llançar a l'aire una vegada de la seva tut. Avui aquest objecte es troba en lloc desconegut. Investigacions fetes ens porten, i ho confirma el comunicat de campanya, un comunicat de campanya de guerra del dia 14 d'agost de 1938, conservat a l'Arxiu Històric de l'Exèrcit de l'Aire de Villaviciosa de Òdova a Madrid, que aquest pilot no era altre que l'alferes professional, després de complement, pilot de caça José Mesía Lesseps, que podem llegir. De l'avió pilotado por el alférez don José Mesías no se tienen noticias. Gracias a l'Arxiu Històric de l'Exèrcit de l'Aire
obtenir l'expedient d'aquest pilot gràcies al seu arxiver, el senyor Heroi, que ens ha enviat gratuïtament, cosa que es cal tenir en compte. També, sense que faci menció el nom del pilot, tenim un comunicat franquista i un altre de republicà que fan menció a les operacions i combats d'aquests aeris d'aquest dia 14 d'agost del 38, citats per un historiador, Josep Maria Reverter, en el seu llibre La batalla de l'Ebre, pàgina 267, que a continuació es posa. El primer franquista, en la zona de l'Ebre, diu, han sido derribados por nuestra aviación 13 cazas enemigos. El segon parte, que és republicà, diu, cuando nuestros aparatos realizaban un servicio de ametrallamiento de las líneas enemigas, fueron atacados por dos escuadrillas de bimotores y 25 Fiats, un d'aquests segurament era de l'Alferes Messia. Dos bimotores y dos Fiats fueron derribados, sufriendo por nuestra parte la pérdida de un caza. Aquest caza és el Fiat que pilota bé el senyor José Messia Lesseps. Igualment, tenim un altre testimoni relatat per Ramon Arnabat i David Iñiguez, Atac i defensa de la rereguarda, això és el seu llibre, els bombardeig franquistes a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre, 1936-39, pàgina 513. Aquest dia, 14 d'agost de 1938, l'aviació real, aquesta republicana, abat al priorat dos aparells feixistes, un al migdia, que cau al Mar Roig, i l'altre a la tarda, que cau a Montroig del Camp. Aquests testimonis, i més sabent que l'Alferes Messia pilotava un Fiat, ens porten a considerar que el pilot abatut i que en paracaigudes va saltar sobre el pilot del poble de Brasil era ell. En parlarem de tot això més endavant al parlar de la biografia d'aquest pilot. Si els participants poden mostrar-se orgullosos d'aquest episodi, el d'un pilot franquista abatut i que durant la nit va sojornar al poble, en cas de l'alcalde d'Estellví, és per aquest succés, entre tants que n'hi ha a la Guerra Civil Espanyola del 36-39, el d'un combat aeri sobre terres adjacents a Montroig, en què va ser abatut un oficial pilot franquista i que en paracaigudes va aterrar en el poble, el de Pratí, un poble especial per als pratipencs, fet que avui encara aquí se'n parla. I el temps i la biografia ens porta a mirar-lo com una persona important dins el món de l'arma de l'aviació espanyola i, agarrem-nos, de la noblesa espanyola. O sigui, vau tindre un noble sojornar aquí en aquest poble. Era fill del noble espanyol Fernando Guillermo Messia i fill James Stuart. Aquesta noblesa, fill James Stuart, ve, podem estar, del rei Jacobo II d'Anglaterra i parent de la duquesa d'Alba, de Boia. I de la francesa, també noble, Maria Solange, Lesseps i Otard de Bragà. I no diguem que pels pratiquems, si aquestes persones eren importants per ells, més suposo que avui enteràs de qui era, també resulta ser un fet important.